l'estiu passat vam invitar a una amiga a passejar a la muntanya. Va acceptar i va vindre i vam estar totes tres tot l'estiu juntes. Ens vam anar a la muntanya, de vegades al matí, per veure la nascuda del sol. La sortida. La sortida del sol, i van anar en cavall. I de vegades van anar per la tarda. I una d'aquestes tardes Vam veure com les ovelles estan passejando amb el Pastor. y nosotras vamos a ver al atardecer como las ovellas Al capvespre. sí, al rebañ han estat tancades les ovelles. Després van baixar del cavall i van anar a parlar amb el pastor. I després d'una estona em va convidar a una festa que em va dir que si vinguessin el dia 15 d'agost els pastors s'ajuntaven i feien una festa, però que aquesta festa era per la nit. en la festa nosotros las tres vamos a esmorzar ovellas. Esmorzar ovella, una liebre, ¿no? Una liebre també. Una liebre. I una beguda, dius? I va fer un foc. Després vam a veure un foc per la festa, vam ballar, vam cantar. Vam ballar, vam cantar. Vam passar molt bé. Molt bé.